Des del Front Estudiantil Unificat de València convoquem vaga estudiantil el proper dijous 3 de març, perquè l'educació i els drets de l'estudiantat de famílies treballadores han de ser posats sobre la taula, especialment en aquest moment de canvis de govern. T'animem a seguir-nos i contactar per unir-te a nosaltres i fer front. Els atacs contra l'educació pública i contra els drets d'estudiants i treballadors han sigut constants durant tota la crisi, aprofitant per furtar-nos drets mentre salvaven els bancs i feien les polítiques a l'ordre de la patronal. A més, això se sumava a la imposició, contra l'opinió de tota la comunitat educativa, del Pla Bolonya i, al cas de València, els danys causats a l'educació per la corrupció sense límits del Partit Popular. Així, al Pla Bolonya s'ha sumat la LOMQE, el 3+2, les restriccions pressupostàries extremes, la massificació, la deixadesa cap a l'escola pública en benefici de la privada i de la concertada, i això només al camp directament educatiu. Les famílies treballadores també hem hagut de patir dues reformes laborals brutals, una reforma de pensions, una llei mordassa totalitària i una política repressiva de les vagues d'estudiants i també de treballadors, entre altres atacs directes. Ara ens prometen que tot va canviar perquè pot canviar el govern, mentre la patronal segueix exercint dia a dia la seva pressió, per, com sempre, dur-se el cru. Front a això, ells i les estudiants de famílies treballadores no poden quedar-nos de braços creuats. Si la patronal continua la seva pressió pels seus interessos, nosaltres no anem a ser menys i hem de defensar els nostres. Hem d'organitzar-nos, hem de fer créixer una ferramenta sindical nostra, aliena a interessos partidistes, en què nosaltres fem front als atacs contra els nostres drets com a estudiants de famílies treballadores, des dels més locals i menuts als centres d'estudi fins als més generals que venen directament marcats des de la Generalitat, el Ministeri o la Unió Europea. Uneix-te al FEU, totes i tots a la vaga del 3M. Fem front!